I ara continuem amb un altre acte, ens n'anem ara de cap al Bages, perquè continuen els actes de commemoració del centenari i del naixement de l'actriu i locutora de ràdio, Maria Matilde Almendros. Aquest migdia s'ha instal·lat una placa commemorativa al centre de Manresa i nosaltres hem anat a veure aquest acte. Segueixen els actes del centenari de Maria Matilde Almendros Carcassona a la ciutat de Manresa. Alcalde, avui un pas més davant de la casa on va néixer aquesta manresana il·lustre ja. Sí, avui un acte molt senzill, però d'aquells que són molt visibles i que ens recorden des del carrer mateix el lloc de naixement d'en aquest cas Maria Matilde Almendros. No? Hem fet molts actes al llarg de l'any, n'hem fet de solemnes, com és declarar-la manresana il·lustre i per tant penjar el seu retrat al saló de sessions amb els altres manresans i il·lustres. Avui és un acte senzill, és la instal·lació d'una placa, però el carrer és de tots, obert a tothom, i passem cada dia, i per tant és un reconeixement que és molt vistós. I avui, Pilar, un pas cap al futur per recordar la figura de Maria Matilde Almendros Carcassona. Sí, efectivament, nosaltres el que ens preocupava és que quedés alguna cosa de cara al futur, i per tant la millor manera és que la gent que vinguin de fora de Manresa, els manresans, passin per aquest carrer Vilanova, al centre històric de Manresa, i vegin doncs, aquest petit quadre en el que s'explica la història d'aquesta manresana que ja és manresana il·lustre. I per altra banda, amb aquest pas al futur, ens semblava dient que els alumnes del Guillem Catà ens donessin la visió que tenen d'una persona que va rebre moltes cartes, que evidentment no sap què és el WhatsApp, perquè ja no hi és, que evidentment no sap les tècniques que tenim avui en dia, que ens podem connectar amb qualsevol persona del món. I per tant, aquesta manera de veure de la gent jove, que és el futur, volíem que quedés reflectida, i així s'ha aconseguit amb aquestes cartes tan boniques que ens han llegit. Avui performance del grup d'alumnes de cicle formatiu. Com ho heu preparat tot plegat? Doncs primer buscant idees, que és el treball que fem, un treball de camp, d'investigació, d'aquí era la Maria Matilde Almendros, són alumnes del Bages, però també n'hi ha de l'Anoia o d'Olesa, i a partir d'aquí buscar una estratègia de com arribar a la gent. La comparació aquesta dels WhatsApps amb les cartes de fa 30 anys o 40 ens va funcionar molt bé, tothom va escriure les seves cartes, tothom va resituar aquesta Maria Matilde Almendros, la nostra contemporaneïtat, i l'única feina ha sigut refregir, preparar la interpretació, i jo penso que ha convençut. Ha estat una manera també d'unir el programa de Maria Matilde Almendros i portar-lo al present amb alumnes que potser fins ara no han conegut la figura de Maria Matilde Almendros? Els nostres alumnes els costa d'imaginar, primera, que hi havia cartes amb un segell i que se'n tiraven amb una bústia. La segona, que no hi havia telèfons com per trucar-se des d'Alemanya o des de Suïssa per donar notícies familiars. I en tercer lloc, que els humans, malgrat els anys que han passat, continuem tenint problemes molt semblants. I per tant és una bona manera d'expressar-los amb aquesta Maria Matilde, que ja no ens acompanya en vida, però que d'alguna manera és el tòtem al qual podem adreçar les nostres reflexions. Es va acabant aquest centenari Maria Matilde Almendros Carcassona. Què ha suposat per la ciutat de Manresa? Home, doncs fa un any pensàvem en fer un acte molt bonic, molt solemne, com és el de declarar-la manresana il·lustre, anomenar-la manresana il·lustre. Però al llarg de l'any, i sobretot també motiu de que la Generalitat l'ha commemorat any de commemoració nacional, doncs hem fet moltíssims actes que no ens pensàvem en un origen que faríem actes diversos, radioteatre, lectures dramatitzades, exposicions que han voltat a més o estan voltant per tot el país, i per tant molt contents d'una cosa que va començar sent tan senzilla hagi acabat amb un any molt lluït en record i memòria de Maria Matilde Almendros. I hem vist una vegada més a la ciutat de Manresa la implicació de diverses entitats que ho han fet possible. Sí, la ciutat al final la forma en aquest teixit social i tan potent que tenim, i cultural i esportiu, de les entitats, no? I per tant, darrere d'aquest centenari hi ha el Col·legi de Periodistes, hi ha el Galliner, hi ha Ràdio Manresa, hi ha l'Associació de Dones Periodistes, evidentment l'Ajuntament, que ho hem lligat tot plegat, i el Departament d'Igualtat i Feminismes, que hi ha estat també molt present. Però gràcies novament a totes aquestes entitats que han fet possible tot el seguit d'actes tan lluïts que hem fet al llarg de tot l'any.